No sé, diu que és l'amor de la seva vida. Sí que està tan enamorada. No sé com l'haurà tret. Al Tinder, potser. Ah, sí, segurament, sí. Ara, que a mi em sembla una mica tens que em porti aquí a sopar un home que no conec de res. I amb molta precipitació, És la primera presentació oficial que ens fa la Joana, no? Bueno, sense comptar aquell últim. Calla, quina pissa, tu. Com era que es deia? Santi. Santi? Santi. Santi de què? De Santiago? Bueno, suposo. Quin nom més lleig. Tot no pot ser, Laura. Jo no sé si m'hauria d'anar a dutxar, perquè amb aquesta pudor que cardo, jo no sé... És igual, dona, és igual. Jo no vull presentar-me així al meu cunyat. Bueno, no és el teu cunyat. Bueno, com si ho fos. I a més, això de la pasta és una mica cutre. Podríem haver fet alguna més sofisticat. Bueno, escolta, és el que hi ha. Sobre no ens posarem exquisites, no, ara? Ja, no, si no tenim res més. Ai, és aquí. Posa l'aigua a oblir. Corre. Noies! On és? Escolta, Joana, hem fet pasta. És molt cutre, però és el que hi ha. Tranquil·la, no menja. Com que no menja? Només succiona. Només succiona? Hauríem d'haver comprat gambes de Palamós que estaven molt bé de preu. El voleu conèixer o no? És el sofà. Què us sembla? Aquest sí, Molt bé, Joana. Era Sati, no? Sati.